Comencem amb la prèvia del partit amb Gerard Encuentra, entrenador del Hajo Pues Lleida, partit contra el Moravang Andorra. Les preguntes quan vulgueu. Bones, Gerard. Ara amb la marxa de Dibost, imagino que porteu ja uns dies treballant en la incorporació d'un nou base. M'agradaria saber si esteu mirant un perfil més organitzatiu, algú que tingui més punts a les mans, i si heu pensat, si teniu algun nom així. Bueno, jo sé que el Joaquín hi està treballant, no? Estem buscant un jugador que pugui o jugar de, a la posició de base o a la posició d'escolta, no? Perquè el Cori, pues, pot fer la posició de base sense cap tipus de problemes també, i el que millor ens ofereixi el mercat o el que creiem que més ens pugui ajudar, no? I sé que el Joaquín està treballant i jo ara mateix estic pensant només en l'Andorra. Partit a casa contra l'Andorra, una mica quines creus tu que poden ser les claus per a aquest partit, per aconseguir la tercera victòria? Pues haurem d'estar molt bé els 40 minuts, no? Està clar que ells ja s'han reforçat molt bé. A mi, a l'inici que han fet, pues estan jugant molt bé a bàsquet, estan competint d'una manera espectacular. Han construït una plantilla que està molt ben compensada en totes les posicions i podrien anar perfectament amb 4 victòries i una derrota només, no? Perquè al camp del València pues van perdre l'últim segon, no? Han guanyat el camp del Baskonia, estan jugant un gran nivell i la clau està clar que passarà per ser sòlids, per jugar amb un nivell d'energia alt i intentar minimitzar els seus punts forts, que són molts. Com hi arribeu vosaltres, tant físicament com de preparació? Una mica ajustets, no? Hem tingut pues, molèsties durant la setmana d'alguns jugadors, però bueno, són setmanes llargues, les anem graduant, anem controlant les càrregues, però bueno, arribem amb la moral alta, no? Venim de 2 victòries consecutives, juguem davant de la nostra gent i sabem que és un plus i volem demostrar que aquí a casa, si ens volen guanyar, pues, tocarà suar, no? I estem molt mentalitzats en intentar fer un bon partit. Perdona que sigui reiteratiu, però amb el tema Hamilton, ja sabem, l'equip ja ha demostrat que sense, amb aquestes baixes competeix i pot guanyar, inclús fora de casa, però més o menys tenim un període en el que podria debutar? No, és un jugador que està entrenant a part del grup, que quan els preparadors físics i els metges consideren que està preparat per entrenar amb el grup, pues segurament ho comunicarem, no? I de moment ell està treballant a part, fent un procés de recuperació, i jo crec que pues, a mesura que vagi treballant i avançant, pues suposo que es podrà anar incorporant, no? Però de moment, per mi és com si no hi fos, perquè no està treballant amb el grup ara mateix, està treballant a part, i quan els responsables ens diguin que pot entrar, pues ja podrem segurament fer un comunicat de que ja entrenem amb el grup o alguna cosa, que sé que la gent pues demana aquestes coses, no? Però ara mateix està entrenant a part i quan es pugui incorporar ja ho direm.